escrits càtars, només. En canvi, coneixem doncs, milers d'escrits que són escrits per teòlegs, per clergues, per religiosos, per notaris, contra els càtars. Per tant, coneixem molt més la història que s'ha construït contra ells que no pas els seus propis escrits. I hem de tenir present que això té un preu, i és un preu molt gran, i és que molts d'aquests documents són tendenciosos, tendeixen a ridiculitzar els càtars, tendeixen, sobretot, a condemnar la seva pràctica. I això també ho hem de tenir molt present, perquè aquesta imatge que dèiem que es comença a crear al segle XIX, segle XX, es consolida, en el fons també té uns altres tòpics que neixen a la mateixa època dels càtars. Per exemple, els maniqueus. Qui no ha sentit que els càtars venen dels maniqueus? No? Que els càtars són els maniqueus o fins i tot els bogomils. Venen de l'Europa Oriental dels bogomils. Bé, amb els maniqueus sí que podem dir categòricament que els càtars no tenen absolutament res a veure amb els maniqueus, només que en l'època van ser titllats de maniqueus i associats a les seves pràctiques per condemnar-los més ràpidament. Els maniqueus són una heretgia de l'antiguitat, una heretgia cristiana dels primers segles, que confrontava dues divinitats, dos principis, allò d'aquí el terme maniqueu, quan parlem d'alguna cosa que és maniquea, és completament oposada, no? Doncs són aquests dos principis oposats per denominar el maniqueu. Clar, el maniqueisme va ser condemnat a l'antiguitat, però els càtars efectivament també van plantejar aquesta confrontació entre dues realitats, la realitat del bé i la realitat del mal. Amb aquest aspecte, cal dir que la gran majoria de càtars eren monoteistes, és a dir, creien en un sol Déu. Per tant, això no els distanciava tant dels seus col·legues catòlics. La gran majoria de càtars creien en un sol Déu. A partir d'aquí, ells parlaven de dues creacions que estaven oposades. La creació de la matèria, i automàticament assimilaven el món on vivien, aquest món, i tot el que procedia del món, aquesta creació que l'atribuïen a un Déu dolent, el Déu de l'Antic Testament, deien. Alguns deien el Déu de l'Antic Testament, altres relacionaven amb Lucifer, altres amb el diable, amb qualsevol... És a dir, amb un Déu estrany, que l'anomenaven. Que no tenia res a veure amb un altre Déu, que era el Pare Sant, que era el Déu creador d'aquesta ànima immortal que tots els éssers humans tenien. Això, aquesta concepció, xocava frontalment amb els catòlics, per aquesta creació demoníaca del món, perquè això no podia ser. Els catòlics també confrontaven. En aquella època hi havia una confrontació molt forta entre el bé i el mal, però a nivell moral, no a nivell de creació, perquè atribuir l'origen, és a dir, atribuir que Lucifer va ser el creador del món, volia dir condemnar el món i la matèria. Clar, qualsevol teòleg catòlic, això no era viable, perquè el món es podia salvar. En canvi, pels càtars no, el món no es podia salvar. I aquesta confrontació va ser que ràpidament els teòlegs catòlics que van combatre aquestes pràctiques diguessin ah, això és una confrontació molt forta entre el bé i el mal, per tant són maniqueus. Han despertat els maniqueus i per aquesta raó els càtars van ser coneguts com els nou maniqueus, els nou vinguts maniqueus. Tornaven a fer ressorgir l'antiga heretgia dels maniqueus. Tant és així que fins i tot en l'època ells mai es van anomenar càtars a si mateixos, però fins i tot m'atreviria a dir que eren més coneguts com a maniqueus en l'època que com a càtars. Perquè el terme de càtar, que vol dir pur, és un terme que va ser utilitzat per enriure-se'n d'ells, per mofar-se, per ridiculitzar les seves pràctiques cristianes. Que deien, mira, aquest que ha fet promès aquests preceptes, és a dir, promès, ha dit que faria tot això, doncs és com un pur, no és un pur. Allò que diu, en lloc de dir-se pur, s'haurien de valoriar d'aquests mèrits, no?, que tenen. Per tant, aquest concepte s'aplicava per enriure-se'n d'aquesta suposada puresa dels càtars. Però ells mai van anomenar-se càtars. Ells es deien, és a dir, ells s'anomenaven cristians. Per això no coneguts com els bons cristians. Per què? Perquè eren uns bons cristians. Perquè fil per randa seguien l'Evangeli. Això no vol dir que hi haguessin casos concrets que trenquessin aquestes regles. I això al llibre també en parlem. Per què? Perquè aquests casos ens posen de relleu una cosa molt important, i és que al final de tot aquests càtars eren éssers humans, eren persones amb sentiments, amb pors, amb temors, i que doncs, en moments donats doncs, també si veien un càtar, veien una dona que li agradava, doncs, també es posaven nerviós, per dir-ho d'alguna manera.
I això passa, passa a l'època, tenim testimonis, eh? Per tant, això ens acosta a la realitat de la seva època i a una realitat que potser no és molt coneguda, perquè pensem en els càtars com religiosos, que només feien... No? També eren humans, també tenien sentiments, tenien passions, tenien pors, tenien temors, tenien inquietuds, etc, etc, etc. Aquests elements ens acosten doncs, encara molt més a la seva realitat, eh? I a desmuntar la imatge d'aquests càtars com, a, com els grans càtars, no? Aquesta imatge idealitzada de que tots anaven a una, bueno, hi havia moltes divergències també entre ells. Com deia, la gran majoria de càtars tenia aquesta visió de la dualitat. Tot això ho desenvolupaven sobretot per confrontar o per explicar el problema del mal al món, que era un dels temes fonamentals, no? Com explicar l'origen del mal en aquest món. Hi havia una altra tendència que va sorgir d'èpoques molt tardanes, va sorgir a mitjans del segle XIII, gairebé 100 anys després que els primers càtars haguessin aparegut, i molt centrada a Itàlia, que en un moment donat una de les escoles càtares, que n'hi havia diverses, doncs un d'aquests mestres càtars, un d'aquests teòlegs càtars o filòsofs càtars, perquè aquí hi ha molta filosofia també barrejada amb la teologia, doncs va elaborar un llibre que es diu el llibre dels dos principis, que és un dels dos tractats que coneixem. Un és aquest, el llibre dels dos principis fet a Itàlia, i l'altre és un tractat càtar d'Occitània. Per tant, fonts càtars coneixem aquestes dues, més el ritual, que es conserven tres còpies. Això és l'únic que coneixem de la doctrina càtara, i les tres fonts, és a dir, els tres rituals, el tractat d'Occitània i el tractat d'Itàlia, difereixen considerablement. Això vol dir una cosa, i és que no hi havia un únic catarisme. El catarisme no era unitari. Hi havia diferents versions, diferents formes d'interpretar, que sobretot estan en relació amb la regió. Clar, sí, Itàlia té un context, Occitània té un altre, i Alemanya en tindrà un altre. No? Càtars hi van haver per tot arreu, llavors. Clar, és a dir, és normal que, sense ser un moviment unitari, sense tenir una església física, on instaurar un dogma, sinó que en cada regió s'anava adaptant i anava adquirint els elements de l'època, doncs agafés aquestes particularitats. Sempre es parla dels càtars també, aquest és un dels altres tòpics, que els càtars només feien servir el Nou Testament i l'Antic Testament el deixaven de banda sempre. Això és veritat? A mitges. És a dir, per ells, el llibre revelat, el llibre que tenia valor, era el Nou Testament. Però l'Antic Testament també l'estudiava i també el feien servir. El tractat càtar-occità el fa servir també, i el tractat càtar-italià el fa servir encara més, el fa servir per justificar fins i tot la seva teologia. Per tant, és una reflexió que inclou tant una cosa com l'altra, i són molt diferents, hi ha moltes altres diferències, però sobretot una que és molt important és la concepció de la caritat com la màxima expressió de l'amor. Per tant, això no hi és en l'àmbit italià, però en l'àmbit occità sí. I efectivament, aquí a Occitània hi va haver gran presència de càtars. Hi va haver gran presència de càtars, primer perquè era un territori molt diferent del que era Catalunya en aquella època, un territori fragmentat políticament parlant, un territori que no hi havia un senyor unitari, un rei, un comte, que dominés sobre el territori, com podia ser, per exemple, a la Corona d'Aragó o a París, a França, i hem de tenir present que hi havia també una gran resistència per part dels bisbes de la regió d'implementar les mesures que Roma estava implementant. Per tant, hi havia molta més llibertat a nivell religiós. Aquell antic tòpic de que Occitània a l'època de llibertat és veritat, és a dir, hi havia una certa llibertat aquí de discussió. Hi havia discussions entre càtars i catòlics, entre càtars i altres dissidències com podien ser els valdesos. Hi havia discussions que hi participaven dones, per exemple, que estaven al capdavant de les discussions parlant sobre temes teològics. I, malgrat que alguns clergues els recriminaven, hi ha un testimoni, per exemple, que Esparmonda de Foix surt a la defensa dels càtars i un clergue que és Esteban de Més li diu què fas aquí, hauries d'estar a casa fent les tasques domèstiques, no? I en canvi ella estava allà, a primera fila, defensant els càtars i discutint teològicament contra aquests clergues. Per tant, sí que hi ha una certa riquesa cultural en aquest sentit i una certa llibertat. Abans de que sorgís la croada
de que es desenvolupés la prova de control dels vigesos i s'instaurés la Inquisició. Aquest llibre no és, com ja he dit, una història normal dels càtars, és una història de les representacions dels càtars, una història d'aquesta imatge que s'ha anat construint, una història dels documents dels càtars, amb especial incidència a Catalunya. I què podem extreure de tot plegat? Doncs que veritablement hi ha un tresor càtar, hi ha un misteri, també hi ha un misteri, però tots aquests elements no tenen res a veure amb els elements que coneixem avui dia i que s'han transformat fins a convertir-lo en un moment místic i romàntic, que fins i tot hi ha alguns grups que ho veneren a Montsegur i que dominen els seguidors dels càtars i ho veneren, i que està molt bé, però una cosa, el moment històric, amb els detalls que hi ha i com tot això es va reconvertir. Doncs aquesta és la història que expliquem en aquest moment.